Per a la Universitat Pompeu Fabra, les càtedres d'empresa són un instrument essencial per fer avançar el coneixement i transferir el seu valor a la societat. Però per què són tan importants? Tot comença aquí. El concepte càtedra prové de la paraula cadira, chair en anglès, un objecte que ha contribuït al progrés del coneixement des de fa milers d'anys. Per exemple, Darwin va inventar la cadira de rodes per moure's amb llibertat pel seu laboratori i desenvolupar les seves teories. O Freud se'n va fer una mida per estar còmode mentre estudiava els seus pacients. A la UPF, les càtedres configuren un dels espais des d'on la universitat aposta pel talent i el coneixement compartit. A la UPF treballem plegats amb empreses, amb organitzacions públiques i del tercer sector per aportar solucions als principals reptes als que s'enfronta la societat, amb una voluntat clara: continuar seient al vostre costat, encaixar les nostres mans i, junts, planificar el següent pas per arribar més lluny. Les relacions que s'estableixen a través d'aquests acords ens permeten desplegar amplis objectius en docència, recerca o transferència en àrees d'interès comú per a totes les parts. Des de la universitat ens permet establir relacions amb empreses i organitzacions de primer nivell. Les càtedres enriqueixen la formació dels estudiants i del personal investigador i permeten projectar-nos a la societat com un espai de generació i transferència de coneixement. Les empreses i organitzacions, per descomptat, també hi guanyen, ja que poden accedir de forma preferent al millor talent de la universitat i al coneixement generat en els projectes de recerca. A més de millorar la vostra reputació, permet donar més visibilitat als compromisos en matèria de responsabilitat social. Però, per descomptat, la gran beneficiada és la nostra societat. Aquesta es veu recompensada amb nous coneixements científics i tecnològics transformadors, amb l'únic objectiu de millorar la vida de les persones. No podem quedar-nos passius observant com el món canvia. Cal trobar aliats i, junts, aixecar-nos per fer un pas endavant. Ens ajudes a trobar la teva càtedra?